El Servei Català de la Salut proposa ampliar l'Hospital de Tortosa Verge de la Cinta amb la construcció de dos nous edificis que s'ubicarien davant de l'actual equipament i amb el qual estarien connectats. El projecte, amb un pressupost de 46 milions d'euros i un termini d'execució de 5 anys, permetria passar dels 25.000 metres quadrats de superfície a gairebé el doble, 41.500 metres quadrats. Un dels nous edificis serà la unitat d'oncologia, actualment a l'Hospital de Jesús. L'altre es preveu destinar a serveis assistencials, tals com consultes externes, hospitalització de dia, però també unitats de recerca i docència. Aquesta ampliació permetrà disposar de més capacitat a l'antic edifici. Es passaran d'11 llits UCI a 16, de 3 quiròfans a 6 i de 17 box d'urgències a 27. Ens sembla que és una oportunitat, és un projecte realista, realitzable a curt termini, que podríem iniciar ben aviat, tan bon punt ens posem tots els diferents actors d'acord amb la seva concreció, i des del Departament de Salut el plantegem doncs, amb ambició per aquestes terres, el plantegem amb realisme, el plantegem amb ganes d'avançar en una dinàmica que històricament no s'ha resolt en el cas de l'Hospital de Tortosa. A la vegada, el projecte de salut permetrà resoldre un altre dels problemes endèmics del Verge de la Cinta, l'accessibilitat i l'aparcament. Es planteja fer un pàrquing soterrat de dues plantes amb capacitat per a 300 vehicles, el doble de l'actual, i la construcció de dos ascensors que connecten el nucli urbà amb el turó, on s'aixeca l'hospital. L'execució d'aquest projecte necessita el vistiplau de l'Ajuntament, ja que s'hauria de canviar d'ubicació el dipòsit municipal d'aigua que hi ha al costat del pàrquing actual destinat a personal sanitari. Aquest projecte és de quasi 20 milions d'euros més que l'anterior presentat al 2017 i descartat per la seva complicació tècnica. I segons el director general del CatSalut, ja hi ha 15 milions d'euros consignats pel projecte als pressupostos de 2021, la qual cosa indica que aquest cop sí pot ser una realitat.